Bona tarda a tothom. Bona tarda a tothom. Núria. Bona tarda. Que bé tenir-te aquí, Núria, i poder fer la conversa amb tu. Em fa molta il·lusió, de veritat. Em ve molt de gust i penso que és una bona oportunitat per, no, per una estona amb vosaltres. Vull dir que em fa molta il·lusió. Genial. Molt bé. Doncs faig una mica d'introducció. El conte de la Núria ha aparegut en el... O sigui, s'ha publicat en l'Iceberg, que ja hem llegit algun conte... Bueno, el teniu aquí, també? Sempre em faig un lío amb embolic amb la càmera. Que és el recull que fa l'Ateneu dels millors contes dels alumnes que estan fent el curs de conte, que l'estan acabant, de fet, no? I un d'aquests, l'últim volum acaba de sortir, fa un mes, em sembla, i hem llegit el conte de la Núria i tenim moltes ganes de compartir-lo. Llavors, com sempre, Núria, nosaltres primer llegim, no? Venim d'un taller de lectura en veu alta i aquí també ho fem, llegim primer el conte. I com que és curtet i ens agrada... Sempre diem, no?, que els contes s'han de llegir més que una vegada, que realment pots treure molt més d'un conte i realment, no?, ho necessita. I quan ho podem, ho fem. Per tant, com que és bastant curt, ho podrem fer, llavors ho farem. El que no hem dit, Núria, és qui llegeix primera. Començo jo i fas tu la segona lectura? Perfecte, em sembla bé. Okay. Sí, tant ja. Més. Busco les veres. No presentes una mica la Núria abans? Quatre ratlles? O et vols presentar tu, Núria? Sí, no sé per què ho he deixat després. No sé per què ho he deixat per després de la lectura. Tens raó. Ah, d'acord. La Núria... Núria, és el primer conte que publiques? Sí. Professora de batxillerat, bona amiga nostra també, no? I ens va fer molta il·lusió poder llegir el conte en el recull. Què t'agradaria afegir? No ho sé, suposo que una mica com vosaltres, no? I suposo que els vostres alumnes, no? Que al final és gaudir, no? Gaudir de la lectura, gaudir de l'escriptura i, home, si ho pots compartir, doncs ja està. I com a profe sé que això a vegades no és gaire fàcil, eh? Aprendre a gaudir de la lectura, no? Més enllà de fer un examen o de superar un test, o no? Hi ha una lectura que és per plaer. I, ostres, doncs, poder-ho fer, doncs, és... Bueno, per mi ara mateix és un premi. Bueno, jo també volia afegir que la Núria sabé, l'altra també, eh? Però la Núria sabé, en sap un munt d'analitzar contes. Llavors... També és molt agraït i fins i tot et poso potser una mica nerviosa, Núria, perquè en saps un munt. Va, jo sempre diem que nosaltres ho fem molt des del plaer de la lectura intentem de no... Espera. Sí, em veieu bé? Sí, ara sí. Ah, s'ha aturat un moment, oi? Sí. Des del plaer de la lectura, no? Fem una lectura... sempre és literària, no? Però ho fem molt des de com nosaltres hem viscut la lectura, no? Com hem viscut el conte. I avui fer-ho amb tu, que també ets especialista, no? Com que tens els dos punts de vista. A mi em fa molta il·lusió fer això. Bueno. Molt bé. Va, comencem. Sí? Som-hi. No sé si m'has vist amb ulleres ja, Núria. Bueno, alguna vegada, molt poca. Vinga. Doncs, això, primera lectura. De com bregar amb rodes de molí, que després parlarem del títol, que és un tema interessant, de la Núria Sabé. El nom que portava, Clàudia, potser venia d'aquí, de claudicar, o potser simplement volia dir dona coixa, i potser, per sobre de tot, claudicar era passejar-se per aquesta vida amb una cama ranca, imperfecta, esgarrada, i mirar-s'ho de gairell, amb un ull també una mica tort. Ell era forner,
S'havien conegut de joves a l'embalat cobert de veles blaves a la festa major del poble. Tot blau, farcit de fanalets que parpellejaven el compàs de la música com si fossin dins d'un tros de núvol esquitxat d'estels. Ell era el seu àngel, sempre empolsinat de farina, de cap a pèls, un àngel vestit de blanc, pintat d'ivori, que li regalava des de sempre la torna del pa quan el rodó no feia el quilo. Li feia gràcia veure'l untat de farina de bon matí rere el taulell, amb aquelles mans pàl·lides de dits llargs i escardalencs. Només els cabells d'atzabeja i rinxolats i aquells ulls foscos semblaven dibuixar una nota de color a la figura esblanqueïda, com si d'un combat de contraris es tractés. El seu àngel de la guàrdia. Fes-me companyia de nit i de dia, no em deixis solet, que em perdria. I si endormiscava al costat en aquella habitació conquistada per la nit, al costat del seu àngel blanc, aferrada a aquell pit que respirava reposadament. A les nits, en Miquel sempre era l'obrador acompanyat per la lluna i la farina fent pa. Era un àngel fet de farina i llevat. Era fet de pa, també. Abans no es despertés el sol, tornava dins del llit i es colgava amb els llençols fins a cobrir gairebé els rínxols rebels que s'esforçava a esgarrapar el coixí. Llavors ella, la Clàudia, baixava les escales lleugera, en retirava les cortines i apareixia darrere el taulell envoltada d'un flaire encisadora, perdona, d'una flaire encisadora que anunciava l'inici del dia. Aquella olor de pa tou acabat de sortir, enrossit pel foc i blanc per dins, una molla tova i una crosta endurida adissada. I els dies passaven i les nits corrien, i sols i llunes es fonien en aquell obrador enfarinat. Aquella tarda havia decidit arribar-se fins a Barcelona i voltar per tota la ciutat. De tant en tant, li agradava perdre's pels carrers del Gòtic, passar per davant la catedral i buscar-hi la Mare de Déu, Santa Eulàlia i els arcàngels, especialment Sant Gabriel, i fer giravoltar els ulls resseguint les voltes enfiladisses. Era divertit tenir un sostre rodó per uns moments, un sostre fet de giragonses pedregoses que l'observaven impassibles des d'allà dalt, mudes i cegues. Després aniria a fer un suís al carrer del Petritxol, com si fos una senyora de veritat, i sucaria melindros, flonjos, espases travessant una nata espessa que surava sobre la xocolata. I tornaria a pensar en el blanc i el negre, en el seu àngel i en les nits sola al llit esperant que arribés per aferrar-se-li a l'esquena com si li busqués desesperadament les ales. Aquell dia, però, va arribar més tard del conte. Àngel de la guàrdia, fes-me companyia de nit i de dia, no em deixis solet, que em perdria. I ell l'esperava sota el fil d'una bombeta nàufraga, en aquell sostre quadrat de caires vius. On eres? Per què arribes a aquestes hores? Estava amoïnat. M'he entretingut. Ja saps com vado quan baixo a Barcelona. Aparadors, gent amunt i avall i aquells edificis que no s'acaben mai. No són hores d'arribar, em fas patir. Només haig d'anar a l'obrador. Es va jeure sola, embolcallada per la nit, en aquell llit massa gran. I va tornar a passar, una altra vegada. On eres? Per què arribes tan tard? On carai passes les tardes? Què hi fas a Barcelona? Un crit, una mala mirada, un somriure sorneguer la feia patir. Intentava no marxar gaire sovint, ni arribar gaire tard, sempre tancada en aquell obrador enfarinat com un núvol on ja no trobava el seu àngel, sinó un de fosc per dins, un àngel que havia fet com el llop. Només s'havia enfarinat les potes per poder entrar i menjar-se les cabretes. I va deixar de dir-se, àngel de la guarda, fes-me companyia de nit i de dia, no em deixis solet que em perdia. I va començar a implorar que no tornés de l'obrador, que no aparegués a mitjanit dins del llit com el llop. Un llop fet de pèls i dents, un llop que només s'havia empolsinat. Ja has anat, oi? I jo no em trobava bé i tu eres fora.
no em miris així, que potser dic alguna mentida. I ella pregava per dins. Però jo no sabia a qui... Perdó. Però ja no sabia a qui havia de resar. Aquell àngel de la guarda havia desaparegut. S'havia fos en els dies i els anys. No callis, gata maula. No em miris amb aquests ulls que fas pena. Amb qui t'ajeus? I ella mirava i buscava aquell home enmig de l'embalat fet de blau, núvols i estrelles de qui s'havia enamorat i no el trobava per enlloc. Les estrelles s'havien convertit en una bombeta i el blau en negre i el núvol s'havia esvaït amb un buf d'aire com si es tractés de farina. Havia desaparegut del tot i mentrestant buscava, escudrinyava aquell home que havia estat el seu tros de pa i que, de cop, havia esdevingut llop. Vols que tornem a començar? Vols tornar-me a fer sentir malament perquè t'he engrapat? Per què m'ho fas? I ella furgava aquell rostre desesperada a la recerca d'un ahir fermentat i malalt. La bombeta decapitada dansava damunt seu i tot era blanc i negre, i el llop l'embestia amb les potes enfarinades i aquells botons negres clavats sota els rínxols i per dins només sentia: Àngel de la guarda, fes-me companyia de nit i de dia, no em deixis solet que em perdria. I no la volia, però era allà, dins seu, ofegant-li el cor, escanyant-li l'esòfag, estomacant-li el cervell. Confessa-ho, serà més fàcil, és així de simple. Digues que sí, que tinc raó, que és veritat que no ets res més que una mentidera, una simple mentidera que no sap res. Entremig de la farina convertida en una boira asmàtica i dansava la bombeta com un ull que podia sentir l'orfe i empolsinat gemec escopit des de terra i que esgarrapava les parets fins a encastar-se en el sostre fet de núvols quadrats. La finestra partida en 45 horitzons li assenyalava el final del dia. Tot va quedar a les fosques i l'ombra més gruixuda va baixar a l'obrador, boca terrosa i enganxada a terra, ni geia una altra. Què, fem algun comentari abans de la segona lectura? Si us sembla bé. Sí, sí. Núria, potser una pregunta. Com és això de que et llegeixin el teu conte? Bé, molt bé. No. És com molt emocionant. Sentir-ho personalment... L'acte de lectura jo el faig sempre en veu baixa, no? A casa, per mi mateixa. Llavors, sentir algú altre llegir ja és, no?, com una espècie de regal o fora del normal, no? I ves com molt agradable sentir que algú t'està llegint. És, ostres, doncs, ho he fet jo. Té un punt... Bueno, molt bé, molt bé. Ara estava pensant amb la... A mi em passa molt amb la poesia, però també hi ha veus i interpretacions, no?, la lectura en veu alta. Sí. No? Bueno, després ho llegirà la Núria i també serà interessant quina diferència sents en una versió. Ja, el cadascú llegeix a la seva manera, no? Sí, sí. Núria, vols dir alguna... L'altra ara, Noguera. A mi em ve, després de llegir el conte, em ve una paraula, no?, que penso que és que està molt dins del conte, no?, que és contrast. Per mi em ve la paraula contrast, no?, totalment. Entre el blanc i el negre, entre l'amor i l'odi, no?, entre la nit i el dia, no?, entre l'àngel i el llop. És aquest contrast que respira a tot el conte, no? Sí. Molt, és superinteressant com funciona el contrast en el conte. Sí, sí. Com evoluciona, no?, aquest àngel i com evoluciona la història, no? De quina manera vas encabint tot, no? Com aquest degradat, això, aquest contrast, no? Com pot ser que passem d'enamorar-nos en un núvol ple de llumetes, d'estels, això que sembla que ho descrius d'una forma tan poètica, no?, i acaba sent tan fosc i tan... i tan dur, no?, al final. Sí, la idea era una mica aquesta, no?
la figura d'aquest llop. Suposo que aquí hi ha un contrast entre, o si parléssim de referències, no? O sigui, hi ha la part de, no? de mare, que estàs llegint clàssics constantment, no? I sí, és el llop i les cabretes, no? Però hi ha aquesta idea, no? de camuflar-se, no? Amb la farina. Mm. No? I una mica l'altra, no? Són els referents que tu tens més com adult, no? Jo sé, és una mica Mercè Rodoreda, tot el món dels àngels, no? El seu era un guixaire, no? I de més, no? Però és aquesta metamorfosi, no? Al final de que convius amb algú i no saps com, no? Aquell àngel blanc s'acaba convertint en un llop negre. Mm. I aquesta és una mica la idea, del conte. Sí, sí. És així, com l'he llegit. Jo dels contrastos també volia dir que per mi el que és no? Perquè sempre en un conte has de pensar com, no? com es mou, no? El conte, quina acció li dono, no? Perquè d'acció no sempre, és molt diferent que una novel·la, no? I per mi els contrastos realment són el que mouen el conte aquí, no? Mm. I moltes vegades van d'un, mous d'un contrast a l'altre, no? I també els vas com donant la volta, no? Amb la imatge, per exemple, a mi una de les coses que m'ha agradat molt és la imatge bueno, clar, evidentment, de l'home també, no? Del Miquel, però també hi ha la imatge del pa, no? Que seria una mica per mi l'invers, no? Que és, no? Dur per fora i tou per dintre, no? No? I a més són imatges molt, com molt reals, no? Que una de les coses que per mi destaquen molt és la qualitat visual del conte, no? El veus i les imatges et venen contínuament, no? Són imatges que també són molt poètiques, per tant, donen molt per la interpretació, no? I pots fer moltes lectures de les imatges, però a més són molt visuals. Mm. No? Sí, això és una de les coses. I, per exemple, un altre d'aquests contrastos que m'ha encantat, no? El dels melindrons, no? Els melindrons són com espases, no? que tallen la nata espessa, no? Que és una altra cosa d'aquestes, no? De com una cosa flonja pot ser dura i, no? I com ens podem... Com una cosa no necessàriament és com pensàvem o... Exacte. O... Sí. Genial. Llavors, sí, sí. No sé, fem segona lectura, Núria? Sí. Vinga. O vols afegir alguna cosa, Núria, saber? No, abans de... Que... Ah, sí. No, després, no? No sé, després, sí, sí, tindrem fer... temps. Sí, tant i tant. Doncs va. Com bregar amb rodes de molí. El nom que portava, Clàudia, potser venia d'aquí, de claudicar. O potser simplement volia dir dona coixa. I potser, per sobre de tot, claudicar era passejar-se per aquesta vida amb una cama ranca, imperfecta, esgarrada i mirar-s'ho de gairell, amb un ull també una mica tort. Ell era forner. S'havien conegut de joves a l'embalat cobert de veles blaves a la festa major del poble. Tot blau, farcit de fanalets que parpellejaven al compàs de la música com si fossin dins d'un tros de núvol esquitxat d'estels. Ell era el seu àngel, sempre empolsinat de farina de cap a peus. Un àngel vestit de blanc, pintat d'ivori, que li regalava des de sempre la torna del pa quan el rodó no hi feia el quilo. Li feia gràcia veure l'untat de farina de bon matí rere el taulell amb aquelles mans pàl·lides, de dits llargs i escardalencs. Només els cabells d'atzabeja i rinxolats i aquells ulls foscos semblaven dibuixar una nota de color a la figura esblanqueïda, com si d'un combat de contraris es tractés. El seu àngel de la guarda. Fes una companyia de nit i de dia i no em deixis solet, que em perdria. I s'endormiscava al costat en aquella habitació conquistada per la nit, al costat del seu àngel blanc, aferrat a aquell pit que respirava reposadament. A les nits, en Miquel sempre era l'obrador acompanyat per la lluna i la farina fent pa. Era un àngel fet de farina i llevat. Era fet de pa, també. Abans no es despertés el sol, tornava dins del llit i es colgava amb els llençols fins a cobrir gairebé els rínxols rebels que s'esforçaven a esgarrapar el coixí. Llavors ella, la Clàudia, baixava les escales lleugera, en retirava les cortines i apareixia darrere el taulell envoltada d'una flaire encisadora que anunciava l'inici del dia.
aquell olor de pa tou acabat de sortir, enrossit pel foc i ben blanc per dins, una molla tova i una crosta endurida, arissada. I els dies passaven i les nits corrien, i sols i llunes es fonien en aquell obrador enfarinat. Aquella tarda havia decidit arribar-se fins a Barcelona a voltar per tota la ciutat. De tant en tant, li agradava perdre's pels carrers del Gòtic, passar per davant de la catedral i buscar-hi la Mare de Déu, Santa Eulàlia i els arcàngels, especialment Sant Gabriel, i fer giravoltar els ulls resseguint les voltes enfiladisses. Era divertit tenir un sostre rodó per uns moments, un sostre fet de giragonses pedregoses que l'observaven impassibles des d'allà dalt, mudes i cegues. Després, aniria fent suís al carrer de Petritxol, com si fos una senyora de veritat, i sucaria melindros flonjos, espases travessant una nata espesa que surava sobre la xocolata. I tornaria pensant en el blanc i el negre, en el seu àngel i en les nits sota el llit esperant que arribés per aferrar-se-li a l'esquena, com si li busqués desesperadament les ales. Aquell dia, però, va arribar més tard del compte. Àngel de la guarda, fes-me companyia de nit i de dia, i no em deixis solet, que em perdria. I ell l'esperava sota el fil d'una bombeta nàufraga en aquell sostre quadrat de caires vius. On eres? Per què arribes a aquestes hores? Estava amoïnat. M'he entretingut, ja saps com vado quan baixo a Barcelona, per gent amunt i avall i aquells edificis que no s'acaben mai. No són hores d'arribar, em fas patir. Només haig d'anar a l'obrador. Es va geure sola, embolcallada per la nit en aquell llit massa gran, i va tornar a passar una altra vegada. On eres? Per què arribes tan tard? On carai passes les tardes? Què hi fas a Barcelona? Un crit, una mala mirada, un somriure sorneguer la feia patir. Intentava no marxar gaire sovint ni arribar gaire tard, sempre tancada en aquell obrador enfarinat com un núvol on ja no trobava el seu àngel, sinó un de fosc per dins. Un àngel que havia fet com el llop. Només sabia enfarinar les potes per poder entrar i menjar-se les cabretes. I va deixar de dir-se, àngel de la guarda, fes-me companyia de nit i de dia. No em deixis solet, que em perdria. I va començar a implorar que no tornés de l'obrador, que no aparegués a mitjanit dins del llit com el llop. Un llop fet de pèls i dents. Un llop que només s'havia empolsinat. I has anat, oi? I jo no em trobava bé i tu eres fora. No em miris així, que potser dic alguna mentida. I ella pregava per dins, però ja no sabia a qui havia de resar. Aquell àngel de la guarda havia desaparegut. S'havia fos en els dies i els anys. No callis, gata maula, no em miris amb aquests ulls que fas pena. Amb qui t'ajeus? I ella mirava i buscava aquell home enmig de l'embalat de blau. Núvols i estrella, fet de blau, núvols i estrelles de qui s'havia enamorat i no el trobava per enlloc. Les estrelles s'havien convertit en una bombeta i el blau en negre i el núvol s'havia esvaït amb un buf d'aire com si es tractés de farina. Havia desaparegut del tot i mentrestant buscava, escodrinyava aquell home que havia estat el seu tros de pa i que de cop havia esdevingut llop. Vols que tornem a començar? Vols tornar-me a fer sentir malament perquè t'he engrapat? Per què m'ho fas? I ella forgava aquell rostre desesperada a la recerca d'un ahir fermentat i malalt. La bombeta decapitada dansava damunt seu i tot era blanc i negre i el llop l'envestia amb les potes enfarinades i aquells botons negres clavats sota els rínxols i per dins només sentia. Àngel de la guarda, fes-me companyia de nit i de dia, no em deixis solet que em perdria. I no la volia, però era allà, dins seu, ofegant-li el cor, escanyant-li l'esòfag, estomacant-li el cervell. Confessa-ho. Serà més fàcil. És així de simple. Digues que sí que tinc raó, que és veritat que no ets res més que una mentidera. Una simple mentidera que no sap res. Entremig de la farina convertida en una boira asmàtica i dansava la bombeta com un ull que podia sentir l'orfe i empolsinat gemec escopit des de la terra. Des de terra. I que esgarrapava les parets fins a encastar-se en el sostre fet de núvols quadrats. La finestra partida en 45 horitzons li assenyalava el final del dia. Tot va quedar a les fosques i l'ombra més gruixuda va baixar l'obrador, poqueta rossa i enganxada a terra, ni ja hi ha una altra. La segona.
Jo pensava, fa algunes edicions vam llegir un conte, una versió de la Caputxeta, no? Sí. És molt interessant aquesta base, no? Aquesta base del conte i com el fa servir, no? I a mi em feia pensar que és curiós perquè té una moral molt clara, trobo, no? O sigui, és un conte, però un conte també amb una moral, no? Mm. I a més és com els contes clàssics, no? Que no, com es diu això, que no endolceixen res, no? És tal qual, és dur, no? Al final és dur, la cosa acaba malament, no? Mm. I com combina això amb la manera poètica, no? d'explicar-ho, no? Que és per mi el que actualitza com molt, no? És com una manera, no? d'actualitzar-ho i de que parli molt. I amb això també pensava que també és un missatge que és com molt antic i molt actual, no? El tema, no? El tema de l'amor romàntic, no? I de com de fàcil és que hi creiem, no? I que ens creiem aquesta fantasia, no? Del que és l'amor i l'àngel, no? En aquest sentit. Sí, però jo el conte, no? Que no sé si això al final s'acaba de veure o no s'acaba de veure, no? Però, per exemple, jugava, no? Primer és com un núvol, no? Tot és suau, tot és... No? Llavors, quan ella baixa a Barcelona, no? Els sostres de les catedrals són rodonets, no? Encara hi ha. No? I en aquest baix a Barcelona descobreix, no? La gelosia d'ell, la incomprensió, com aquest àngel, no? Que ell havia concebut en aquests núvols, no? S'està transformant, està derivant, no? En un llop. I al final del conte, no? Queda molt clar que és un sostre quadrat de caires vius, no? Amb aquesta finestra com esquarterada, no? Amb els llistons. Mm. Per tant, com tot molt amb caire viu, amb una certa violència visual, que no sé si s'aconsegueix o no, eh? Però aquesta la idea, no? Sí. De passar una mica d'aquest núvol, no? Blau, a un sostre quadrat, no? Que és el símbol d'aquesta opressió, no? On ell acaba. Sí, els 45 horitzons, perquè dius horitzons, eh? Perquè et dona un toc com optimista, eh? Però podíem pensar en una presó, no? Perfectament. Però podien ser 45 barrots en els quals ella se sent empresonada, no? Sí. Però m'agrada perquè hi poses aquests horitzons, no? Si es pogués agafar aquests horitzons, aquesta dona, no? Sí, de fet, donar-li l'oportunitat, no? El que passa que, bueno... No, no sé si és possible, no? Tal com es desenvolupa el conte de... No, de fet, parlant del núvol, no, hi ha una altra cosa que veig com del... Perquè hi ha uns quants elements que van fer en el seu camí, no? I el núvol baixa a terra, és, no? I no, com amb un d'allò d'aire, no? Mm. Se'n va i desapareix, no? I acaba, al final acaba, no? El conte acaba amb una ombra a terra, no? O sigui, realment, o sigui, la realitat, o sigui, la baixada de la realitat és molt dura, és molt dura, sí. Que al final són com dues ombres. Ell que baixa l'obrador i no és res més que una ombra, tota negra ja, no? És com el llop. I ella que ha quedat això, no és res més que una ombra a terra. I no sé si s'acaba d'interpretar que, bueno, que l'ha maltractat, no? I que ella és a terra. Sí. Clar, hi ha, aquí hi ha un tema clar, no? Que també és el maltractament de gènere, que... Bé, jo interpreto, no ho he viscut mai per sort, però interpreto que ha de venir per aquí, no? Que comences una relació amb algú amb la qual, no?, li tens confiança i tal, i quan es descobreix, no?, és un pot ser un llop amb pell de xai, no? En aquest cas, un llop enfarinat, no? I treu les seves pitjors armes. Sí. Sí. Exactament. I després sí. Perquè la frase aquesta, no?, de ai, àngel, que la repeteix tant, no?, àngel de la guarda, fes-me companyia. Jo també li veig una part com
de fe i d'esperança, no? que les coses canviïn, però... I sempre ho té allà, no? Jo me l'imagino una bona creient, no? I el que us deia de contrast, no? Que se'n va a Barcelona i per mi, sense dir-nos on viuen, hi ha un contrast, no? Ella no la veig de ciutat. Va a ciutat a descobrir un altre món molt diferent al seu, no? A part de fer la xocolata i aquest rocament està molt bé perquè més que menys hem anat a Barcelona a fer xocolata al carrer Petritxol, o sigui, està com, no? S'agafa com de la mà i ens porta per aquests racons de Barcelona que són tan xulos, no? Però es troba amb l'Arcàngel, que justament Miquel és un nom d'Arcàngel. Ell es fixa amb el Gabriel, perquè jo crec que està perdent una mica la fe, no? I és com que la va allà a buscar i encara n'ha de quedar. El Gabriel és millor que el Miquel, segur. Sí, la idea era envoltar-la d'àngels, però que cap la pot salvar. No. Ni el que ella invoca, no? Que, més enllà d'imaginar-la creient o no, no és una invocació, no? Com, és invoco algú que m'ajudi, no? I ara, sí, és una invocació. Que invoco, és no? L'altre que jo invoco justament és el que m'està maltractant. Llavors, la idea era aquesta, no? Envoltar-la d'àngels, però que no li serviran de res. No. Clar, que al final, no? Hi ha aquest punt també del nom d'ella, no? De Clàudia, que pot dir, no? Això dona coixa, no? Com una mena d'estigma, no? Una mena d'ataca de naixement, no? Com si portar aquest nom la Mar. La protagonista. Sí. M'ha fet gràcia aquí, justament, això que comentes, no? Com... M'agrada també com quin vocabulari utilitzes, no? I ja només de començar el conte, no? Que diu que Clàudia pot venir de claudicar, és que ja diu molt, no? És molt xulo, no? Bueno, xulo i ja, i no sé si alguna Clàudia ens està escoltant. Perdó. Ha hagut de claudicar molt, no? És original, no? I llavors, ostres, penses en tota la història, no? I tornes a aparèixer, tornes a situar en aquest primer paràgraf i realment pobre, no? És, sí que li pot marcar un nom, no? I a sobre és com, ostres, et dius així i vas a petar amb un home que a sobre et farà passar per l'adreçador, no? Ostres. Pobre. Per mi també hi ha un element de la dona, així com de més en general, no? O sigui que moltes vegades les dones han hagut de claudicar molt, no? Llavors és, també hi ha per mi, hi ha aquest element de que totes som, no? Totes venim d'aquí, no? I totes hem heredat o tenim un passat, no? Mm. I volia dir de... Quan parlaves de... Que t'ho volia preguntar, Núria, o sigui, El fragment és com una cançoneta o és com... O és alguna cosa que ella s'ho diu? Aquest que és una companyia. Sí. Això és una oració cristiana, eh? Jo vaig buscar, però no ho vaig trobar i vaig pensar, li preguntaré a la Núria. Això, antigament, No, quan anaves a dormir, no, et feien dir això, Àngel de la Guarda, és una companyia. Ah, clar. És de protecció. I tu la recites d'anem patint, invocant aquest angelet que t'ha de protegir. I ell és el que fa. El que passa és que aquest angelet no apareix mai. No t'apareixerà mai, no? Però quan ets petit, culturalment, no, el que, bueno, depèn de la família amb què visquis, no? És que hi ha algú que vetllarà per tu. Clar, per mi el que és superinteressant en el conte és com aquesta frase marca el pas del temps, no? I com i una mica el, com es desfà el seu somni, no? Perquè la primera vegada que ho diu és així com realment, no? Protegeix-me, no? Vine aquí l'Àngel i no? I identifica amb l'Àngel, amb el Miquel, no? Sí. I no? També ho diu el conte, no? Que li busca les ales, no? Que també és molt... També és un d'aquests elements que a mi m'agrada molt visual, no? Perquè aquest punt que li pots buscar a l'esquena, no? Que és també una part estètica. Sí, és xulo. Però després ja la segona vegada o la tercera vegada que ho diu ja és com de decepció, no? De decepció. Sí. O sigui, no, ja no sé a quin àngel estic
estic resant, no? No sé quin àngel estic invocant. I la tercera, que hi ha una frase que a mi m'ha quedat molt i m'ha sobtat molt. A veure si la trobo. Potser Ingrid és just abans, a la pàgina 3, just abans d'acabar, la diu per l'última vegada i ella diu, i no la volia, però ella allà dins meu, ofegant-li el cor. Sí, és aquesta, sí, sí. Però just abans diu, i ella furgava aquell rostre desesperat a la recerca d'un ahir fermentat i malalt. Per mi és aquesta frase, no?, és realment com de cop, no només hi ha un canvi de consciència, no?, de l'ara, no?, i de veure, però també és com això afecta tot el passat, no?, i tot es torna malaltís. O sigui, ja no, és com realment una pèrdua molt gran, no?, aquí. I de fet, la cançoneta, no?, es torna com una cosa, com realment de defensar-se contra el mateix àngel, no? Sí, sí, que sí. Clar, i no la volia, no? No volia l'oració. Però no, exacte, que té, sí. No? Sí, la sí. Que és una mica d'aquesta falta d'eines, no?, que a vegades tenim totes, no?, que creixes amb aquest àngel, no?, que has de trobar o que t'ha de... I un cop no et serveix, saps?, i no hi ha res més, és com aquest buit, no? Clar. És una mica, no, o sigui, rebutjo d'això, però és que no sé com fer-ho. I segueixo pensant que potser existeix, no?, i segueixo fantasejant, però sé que no és així, però no ho vull deixar tampoc. Aquí està com molt dual, no? I just és després d'aquell, jo interpreto que l'ha picat, no? Perquè vols que tornem a començar, vols tornar-me a fer sentir malament perquè t'he engrapat, no? Sí. Jo crec que això és el que moltes dones quan les peguen, no?, es deuen sentir, que les fan ser culpables, no?, i que és com, jo ho he fet perquè tu no t'has portat bé, no?, o perquè tu llavors vols tornar-me a fer sentir malament, no? És que hi tornaré i m'estàs obligant a tornar-ho a fer, no? És aquesta culpabilització, no?, de l'altre. És quan busca aquest, a Ingrid, que comentaves, aquest ahir fermentat i malalt, vol dir que és que el passat, allò que tu anhelaves, no?, i que tant t'agradava, se n'ha anat a fermentat i, bueno, i no sé, i ho has perdut, no? Sí, jo una mica m'he deia el pa, no?, és aquest pa. Però sí, clar, fa referència molt ben vista a aquest passat així, no?, que ja no se serveix. Clar, hi ha com una doble derrota, no? O sigui, és com dur el compte per això, no? Perquè ja no només perd l'àngel, el Miquel, no?, però també perd l'àngel que la protegeix, no?, el que estaria allà dalt o el que a qui li pot demanar ajuda. És com un moment, és com dur, no?, aquest moment. Sí, té aquest punt, no?, d'això, no?, de baixar dels núvols, no?, a cosa també juga una mica això, no?, ser un tros de pa, no?, coses fetes que les dius, no?, i que aquí tenen un altre sentit, no?, i aquest baixar dels núvols, no?, i es coneixen en un núvol i acaba agraint, no?, en un soterrani a terra estirada, no?, és... Sí, està molt bé. És com el títol, no?, que en realitat és combregar amb rodes de molí, és una frase feta, no?, això no era mal entès. Rodes de molí, no? Explica'ns això, Núria, el del títol, sí. El títol, en principi, es deia combregar amb rodes de molí, no? I fer combregar algú amb rodes de molí, no?, és com fer-li creure alguna cosa que és impossible com de creure, no? És a dir, no em faràs passar gat per llebre, no? És aquest intent de... I, per tant, era dibuixar a la mesura possible quan tu et rendeixes. Sí, era... Però tenia aquesta història d'una rendició. Ella no acaba sent una ombra a terra i ell continua baixant d'allò a l'obrador. I aquí no ha passat res. I és aquest silenci, no? I que com bregar amb rodes de molí, no? És com lluitar contra... Vull dir que potser
queda més optimista així, el títol. No? O què no us agrada més? És interessant perquè... A mi m'agrada la reflexió que has fet, sí. Digues, Ingrid, digues. Sí, bueno, jo crec que en els dos casos és interessant perquè al final deixa obertura. Jo crec que és dur, al final, igualment és dur, però deixa una mica d'obertura sobre... sobre què és exactament aquest final infeliç, no? Saps? Sí. Sí, no? Perquè hi geia una ombra. Bueno, no, no dones, deixes la porta oberta amb una mica de bueno, què vol dir això exactament, no? Fins i, no? O fins i tot la podies veure morta, no? Mm. No? Sí. Sí, jo crec que la podies, segons quan jo anava llegint, la podia veure morta abans, quan deia, però era allà dins seu, ofegant-li el cor, escanyant-li, que de fet es refereix a la frase, la frase aquesta que dèiem d'Àngel de la Guarda, però jo la primera vegada que ho llegí he vist ella mateixa com escanyant i ofegant-li el cor, no? I el cervell, aquesta frase que diem que la té, que li perfora, no? Però també l'he vist a ella a mans del llop, saps? I llavors aquí l'he vist com morta, no? I a l'arribar al final, doncs llavors ja dic no estava morta, no? És interessant això, eh? He pensat això, he pensat allò altre. Sí. Bueno, al final és el que deia la Ingrid al principi, no? Que el conte sempre has d'acabar-lo llegint més d'una vegada, no? Perquè la primera lectura et pots imaginar una cosa que realment no és o que... I a la segona lectura hi vas veient molts més detalls, no? I si en fas una tercera i una quarta ja és... I sempre ho comentem amb l'Ingrid també, que després quan aquí, no, fem el debat, bueno, que fem aquest diàleg per explicar què hem vist i ens fem preguntes i tal, sempre hi acabem veient molt més. I el conte sempre acaba agafant unes dimensions que és molt xulo, llegir-los, perquè realment, ostres, descobreixes moltes més coses que fer una lectura tu sol a casa, no? Sí. O sigui, ara mateix agafar un llibre d'un recull de contes i llegir-te com faríem amb una novel·la, pe a pa, és molt complicat, no pots fer així. Necessites aturar-te més, no? I segons quins contes, respirar-los i... Però si n'hi ha algun que per alguna cosa, no, t'entra i et fa com... Hi ha alguna cosa que dius, ostres, això m'emociona o això i t'aganxo, necessites estar-t'hi més perquè necessites descobrir més del que hi veus el primer cop d'ull. Per mi hi ha dos com... imatges o símbols que trobo molt interessant, que volia, o sigui, la farina com a, no? Vull dir, ja, a part del conte del llop, no? I les cabretes. També m'ha agradat molt com a imatge, no? Pel tema tàctil, no? I que et dona i com, et, no? Com enganxa l'entorn, no? Amb la part més simbòlica, però això d'una capa molt fina, no? Perquè és molt fina aquesta capa, és molt fina, no? I és molt, no? Com això pot crear, no? Tot allò i com es va desplaçant i, no? I com aquesta farina va afectant coses i això m'ha semblat molt bonic. O sigui, és una de les coses que també m'ha agradat molt. I com de fàcil, Una de les coses per mi és com... Perquè per mi és una actualització del conte, no? O podria ser-ho, no? O una de les vessants, no? Una de les lectures del conte. I jo crec que és això, com de fàcil, com de poc, quina capa més fina de farina necessitem, no? Per veure-li l'Àngel al llop, no? Com de fàcil és creure'ns-ho. I també, per l'altra banda, ja hem parlat de lo dels contrastos, però aquesta imatge del Miquel tot blanc amb els ulls foscos, no? Aquesta blanc per fora, negre per dintre, també m'ha semblat molt humà, no? Com
com potser no tan, no és del tot un engany, no? No és només un engany, no? Realment és una... És curiós com ell pot ser tan blanc de fora i tan negre de dins, no? Que realment no només és una cosa que ell... No només és un engany, no? Realment és una... És ell, no? És com una negror que li surt de dins, no? I sí, això... Com, no sé, ho trobo molt... No? Abans dèiem que és molt poètic i trobo que les imatges són molt poètiques, sí, en aquest sentit. Sí, i per exemple, no? Després, com vas donant pistes, no? De com anirà, però sembla que tot tira cap allà sense que els personatges ho vulguin, no? Quan parles dels rínxols que esgarrapen el coixí, no? Per mi és un dels detalls quan tot va bé, no? Però els rínxols ja estan esgarrapant el coixí. Sí, aquestes mates cardalenques, no? Tot primer. Sí. No sé, també dius... És allò que sempre dubtes, no? Si poses urpes, massa pista, no? Si poses... Sí. Bueno, a mi em costa molt a vegades trobar l'equilibri entre, no?, insinuar i que no sigui evident del tot, no? Sí. I, per exemple, amb el nom em va costar, perquè pensava, home, explicar-ho directament, que Clàudia vol dir dona coixa, és... Pensava, doncs, m'hi atreveixo, no? O sigui, ho explico perquè en el fons és una dona coixa, té alguna cosa que no acaba d'anar bé, no? Però és més aquest punt de, no? De, o sigui, explicar-ho, només insinuar-ho, suggerir-ho, però queda molt ambigu, llavors suposo que, bueno, quan no en saps massa, no? Tens molt dubtes de com... Però, per exemple, aquí en aquest cas m'ha encantat, o sigui, el fet és, bueno, no sé, jo dic com ho llegeixo jo, és com estaves avisada. Estaves avisada, Clàudia. Ja tenies aquest nom, saps? Clar. No? T'havia de pensar. Sí, és un inici del conte molt potent, o sigui, és molt, molt fort, no? És com, ja, bueno, ja saps com comença el conte, no? O sigui, és com... Quines possibilitats, Clàudia, quines possibilitats tens d'escapar-te, no? Ja. Per molt blau que era el cel, no? L'embalat, i molt boniques les llums, no? Ara em fas pensar, Ingrid, amb el conte, me l'estic imaginant escrit en segona persona, eh? Del punt de vista del Miquel. O del Miquel o de l'Àngel que busca que no sap quin és, no? De l'Arcàngel, d'ai, del Gabriel o de qui sigui, no? O del núvol o de la farina, no sé, saps? Però ara quan parles així i avises a la Clàudia, t'imagines aquest conte escrit en segona persona, no? Com avisant-la. Jo encara la idea una mica és que, no, que tots portem un estigma a sobre, no? Per on has nascut, per quins gens tens, o per... No? Llavors, d'alguna manera marca molt. En aquest cas és exagerat, eh? Però sí que no és el mateix, no? De ser una dona que neix aquí, que una que neix al Senegal, que una que neix al poble de la Índia, que, no? I és aquest punt, no?, de, una mica determinat, no? I en aquest cas, doncs, la situació de les dones, no? Per fet de néixer dona ja jugues, no? En sí, però és pobre ets coixa, no? I és interessant en els diàlegs, ara em fas pensar, Núria, és interessant en els diàlegs perquè no hi ha defensa aquí. O sigui, no hi ha argument en contra, no n'hi ha cap, no? O sigui, perdedora, sembla com que perdedora des del principi, no? O sigui, sí. Com que ja assumeix el seu paper, no? Ja assumeix el seu paper. Ja és quasi... És aquest claudicar, no? Una mica de claudicar. Totes, no hem jugat una vegada de claudicar. Diu, bueno, no sé, doncs em deu tocar, no? Com a mare, o com a dona, o com a... Yeah. Sí. És aquest tot sí, que m'ha dit. Sí. Ai, quin era l'altre que et volia dir? A mi m'ha agradat molt també quan dius els cabells d'atzabeja, eh?
Aquesta paraula m'agrada. Gràcies, jo l'he fet descobrir. Mira, això és una picada d'ullet, Núria, a Vicenç Ferrer García, que té un poema que és amb una pinta de marfil polida els seus finíssims cabells d'atzabeja. Com un joc de contraris, entre la pinta blanca d'ivori i el cabell negre. Vale. I acaba com si d'un combat de contraris es tractés. Sí. Però és una tonteria, és un poema del blanc i el negre, i com que anava molt així de contrast, em va venir el cap. I aquest atzabeja el vaig agafar d'aquí. Doncs, porto la contrària, eh? Quan has dit, quan no en saps gaire, fas el que pots, et porto la contrària. En saps molt. I em trec el barret. Perquè, clar, ara m'acabes de matar. I això està bé que ho diguis, perquè si haguéssim comentat el conte, l'Ingrid i jo, el senyor Vicenç Ferrer García no hauria sortit. Bé, és que és feina meva, eh? No, no, clar, clar, evidentment. Però que molt bé, que ho has integrat superbé, saps? Si no es nota, no, que he copiat. Ja, copiar no ho crec. Escolta, podríem fer la part... Sempre, Núria, també mirem alguns fragments o frases que ens han agradat molt o que volem destacar. Tu en tens alguna, Núria, que vulguis llegir? Sí, a veure, clar, és que hi ha una mica amb això de l'atzabeja, ja li deia, no? Que... I el que he comentat abans, no? Ressaltar que quan descrius imatges, que tu també ho has dit, Ingrid, no? Tan poètiques. El núvol esquitjat d'estels, no? Que després hi ha la figura d'una bombeta, no? I també és un contrast, no? Que és no fals, saps? Aquest núvol que és... Que, no? Exacte, que és falsetat total, no? Que és fals ja des del principi, no? Però no, ja no és un núvol, ja és... No? Ja és no. Sí. I el que comentava també una mica la Ingrid, aquesta farina i el fet d'aquest obrador, no? Que jo, per mi, aquest... Quan ella deia que és de pell molt blanca i ulls molt foscos, jo crec que l'obrador és el lloc on ell se sent realment com és, no? Que amb la dona potser també, però on ell està feliç és a l'obrador, no? Al final deixa de ser feliç. A casa no hi està bé, la dona no... Bueno, serveix només per maltractar-la i perquè claudiqui. Però l'obrador és quan ell es deixa anar, no? I, bueno, no sé, me l'imagino per la seva part, lliure i sense que ningú li digui res, com ha de fer res. No ho sé, si no vaig bé, digue-m'ho, Núria, però me l'imagino així, no?, en aquest obrador. La idea era que ell domina tot. Clar. Ell és l'amo de l'obrador, en aquest sentit que dius tu, eh? És qui té el poder de l'obrador, és qui domina, i és dins l'obrador i surt fora de l'obrador i, per tant, també reclama, no?, on ets, amb qui vas... I l'obrador també com a lloc fosc, on una cova, no?, on pot viure el llop, no?, perquè abans, no?, o no sé ara massa, però els obradors sempre han sigut llocs soterrats, foscos. Jo és que a casa el tema obrador començo a dominar una mica perquè tinc un company que és pastisser, llavors... Sí, ha treballat en alguns obradors foscos, no? I ell sempre ho ha dit, és que els obradors són... I aquesta olor de farina a vegades et pot agradar, o aquesta olor de pa, i a vegades et pot sobrepassar i no t'és agradable, no? O sigui, que també hi ha la doble... Sí, al final aquesta farina, no?, que pretén ser un element molt natural i jugar amb les olors, acaba sent, no recordo exactament, però és una boira asmàtica. Sí, una boira asmàtica. Asmàtica, sí. Et pot ofegar, no? La farina, de fet, hi ha molta gent que hi té al·lèrgia a la farina. I era, ara parlo de la meva professió, abans jo soc mestra d'escola bressol i amb els infants jugaven amb farina. I ara està prohibit
per llei no els hi podem oferir farina per jugar perquè a molts es podien, sí, els hi podia provocar asma o alguna al·lèrgia forta, no? Perquè la idea aquesta, sí. No, aquesta farina que en principi és positiva, no? És blanca, sí. És suau, és... Com acaba? Bueno, no? Pa també és, no? És com una cosa que nodreix. Exacte. Ens agrada menjar el pa, no? I aquella olor de calentó i acabat de fer, però si et menges el pa acabat de fer calent et fa boles. També té una part... Canvio tema abans que et faci... Hi ha una que m'agrada molt, però també per aquesta tan visual, no? I és com molt original, aquesta de la segona pàgina. Era divertit tenir un sostre rodó per uns moments, un sostre fet de giragonses pedregoses que l'observaven impassibles des d'allà dalt, mudes i cegues. Sí, trobo una bestiesa de frase. O sigui, vull dir, en el sentit positiu, ja m'entens. Sí, és increïble, sí. Bueno, la idea era buscar un sostre entremig del núvol, o sigui, no? Entremig d'aquest inici i acabar, no?, en la foscor, no?, i canviar els estels per la bombeta, com m'apuntava la Núria, no? Buscava un pas intermig, no? I aquest, per la cerca seva, d'anar buscant àngels a Santa Eulàlia i que no els trobarà, no hi haurà àngels, no? I acceptar això és el que no ha après encara, no? Mm. I, bueno, doncs, aquestes... Volia un sostre rodó per passar d'un a l'altre. Ah. I llavors, no, aquí és per això. Mm. I després ja ho hem dit, però també aquesta també, o sigui, la finestra partida en 45 horitzons que li assenyala al final del dia. O sigui, com més pots assassinar, no?, l'horitzó d'una persona, no?, tallant-la en 45 horitzons. També és una frase que m'ha quedat. Bueno, la idea era també, com si diguéssim, no?, esquartarà la finestra. Mm. No? Una mica com ella també està esquarterada, no? Mm. Una mica tallar tota la possibilitat. El que passa que és veritat que l'horitzó deixa de ser, no?, un punt de llum, igual que hi ha la bombeta, que és un punt de llum, però clar, no sé si... Bueno, no sé si és prou de llum per... És poca llum, no? Perquè a més que... Justament m'estava llegint aquest. Sí, els protagonistes se salven, no?, de la cova fosca amb la bombeta de llum, però clar, aquesta no sabem si té, no? I és a mi m'agrada per aquest component, bueno, no sé, jo no sé si tu sents així o ho volies així, no? però aquest component de dona en general, no?, d'una mica de... del que ens persegueix, no? Sí. No? I a mi m'ho fa sentir com una cosa, no com un... O sigui, aquesta dona, no, jo no la sento com... Sí, amb pocs recursos, però no la sento tan lluny de mi. O sigui, no és una ingènua, no la sento com una ingènua, no? No la sento, o sigui, víctima, potser, no? Però no està tan lluny, no?, de mi. O sigui, no... La idea era jugar amb aquesta quotidianitat, eh? I aquest doble espai, no? L'obrador, el que no es veu, no? Quan tu tanques la porta i el que passa allà dins de cada una de les cases. I la part pública, no? I aquest obrador que és on sempre s'acaba produint aquest abús de poder, no? I aquests dos espais, no?, de la vida, un íntim, que seria aquest, no?, de portes endins o... Ja. I l'altre la portes en fora, no? Ella surt al taulell a vendre pa, com jo vaig a treballar, o l'altre se'n va a fer pastissos, o l'altre, no? Aquesta quotidianitat que dius tu, Ingrid, eh? Que... Mm. No ha fet res mal fet. Mm. No? Mm. No sé. No, i també el contrast aquest que ara, no? Ara m'has fet pensar, Núria, quan deies això, que hi ha molta gent, no?, que està explicant la seva vida a les xarxes, la seva part meravellosa de la vida, no? I després, obviant que potser aquell dia han tingut un mal dia o que vés a saber què els hi passa, no?, a casa o amb ells mateixos, o si tenen una part fosca o no la tenen, no?
que també s'enganya molt per les xarxes, no? Es fa veure una cosa que realment no és, no? I m'hi ha sentit, perquè tot a Instagram, al Facebook, així, tot són... El Twitter ja és una altra història, però Instagram i Facebook és tot de façana, no? Sí, és la idea de cada aparador, no? És posar-te el taulell. Sí. I a l'obrador, clar. Si respéssim una mica, no? Potser, ostres, cadascú... Però sembla com que exposar el que t'està passant, que és meravellós, genial i, no? I amb el rerefons del que busquem que sigui fantàstic, a tu mateixa t'estàs negant el que et pugui passar, no? Per dintre o de portes endintre. No sé si m'explico. Sí, de fet, en aquest sentit podries, no, imaginar que l'endemà la Clàudia estarà allà a darrere del taulell, no? amb el mateix somriure i una part d'ella segueix allà dintre de l'obrador, no? Ombra. En aquest sentit, no sé si al final és massa obert o no, o... No sé, al final a mi se m'assembla com costa més. Com? Que al final sempre em costa molt, no? O sigui, el tanques molt, el deixes obert, el deixes així una ombra, però s'ha mort, però no s'ha mort, però... Ja com... Bueno, jo crec que... Clar, jo crec que aquí el conte és molt contundent. O sigui, és un conte, no? Un conte que es mou d'una cosa molt lluminosa, literalment, a una cosa molt fosca, no? I llavors jo crec que està bé que deixis una mica obert, no? Perquè, no? Jo crec que és com una mica d'aire de respirar, per respirar. Sí, no? Encara que sigui aquest horitzó esquarterat, no? Sí. Sí, jo crec que sí. Sí. Que potser fins i tot ho fa més dramàtic, eh? Però sí. Saber que hi ha un horitzó allà fora, quasi que ho fa més dramàtic, no? Però sí, si no, jo crec que si no seria molt claustrofòbic, no? I potser un pèl, no? Un com hi ha massa, no? Massa encarrilat, no? Jo crec que està bé que hi hagi aquesta obertura. Ah. No ho sé, eh? No ho sé. A mi m'agraden els finals oberts, també ho he de dir. Sí. Així, convertir-te en les ombres, cadascú el seu espai i et quadra. Com? Que convertits en dues ombres els personatges, cadascú al seu espai, continuant, t'agrada. Clar, jo ho veig com molt, com que té aquesta part molt metafòrica, el conte, no? Això et permet com mantenir aquesta part metafòrica del conte, és a dir, que hi ha una part que tu pots... Hi ha una part de fets, no? De fets objectius, no? Que estan aquí en el conte, però després hi ha una lectura molt simbòlica, no? I llavors aquest final, una mica obert, et permet fer una lectura molt simbòlica que tu la pots llegir de moltes maneres. Això és el que a mi m'agrada, no? Potser perquè a mi m'agrada molt aquesta part metafòrica. I m'agrada molt que vagi combinada amb una de realitat, no? O sigui, com que és com que és una mica això, com la realitat d'una dona com la Clàudia és la realitat dura, no? I no te'n pots escapar, no? No podem dir, bueno, sí, però, no? No? Però la part més metafòrica per mi és la que li dona moltes lectures, no? Que podries pensar que això, com ara estàvem parlant, ara estàvem comentant això de la cova i l'aparador, no? No? Això ho podem fer, però perquè té aquesta estructura molt metafòrica, no? Que llavors, d'acord, parla, no? D'una relació entre homes i dones, però podria estar parlant de moltes més coses, no? Bueno, això és el que jo penso. Llavors, acabar amb les dues ombres, no? Hi ha moltes coses que pots llegir en aquest final. A mi això m'agrada. I potser no ho vols. Perdoneu, això era culpa meva. Sí, em veieu ara? Doncs que potser no és el que vols, no? Deixar aquesta obertura.
No, no, sí, la idea era, al final, acabar convertint dos personatges en dues ombres. Mm. I dues ombres amb una mica de llum, i jugar-me que encara amb el contrast aquest. Però mai saps si es llegeix de manera ambigua o si tu ho has acabat d'acotar prou bé perquè es veiés que aquestes persones queden reduïts a dues ombres, no? Que ja no són... Ni la Clàudia ni l'altra, no? I, clar. Però és el dubte, no? Que sempre tens tu de dir, ostres, i això es llegirà per aquí o queda com, bueno, no sé. Bueno, és el que té escriure metafòricament, no? Que al final tu tens una imatge molt clara i potser qui llegeix, doncs d'entrada no la hi té tant, no? I és el que et deia, que després d'una relectura pot ser que li... que ho vegi, o que ho vegi d'entrada. Depèn també del nivell de qui t'està llegint, no? Sí, bueno, el nivell em refereixo a si està molt acostumat a llegir conte, no? I metàfores. Però jo d'entrada, no sé, no? Penso que com a autora la intenció que tu has tingut i tu saps per què ho has fet així, no? Llavors això és totalment... Res a dir davant d'això, no? És que és molt bona aquesta última frase. A més, a part del final o no, que tot va quedar a les fosques i l'ombra més gruixuda va baixar l'obrador. Boca torrosa i enganxada a terra i ja hi ha una altra. Perquè l'ombra gruixuda, no? També és, no? També és el pes aquest de tot allò que ha baixat, no? Tota la il·lusió que li feia, tota la fantasia que hi posava i que ha baixat i que ara és una cosa espessa, difícil de digerir, no? I al costat qui jeu la víctima, no? Clar, llavors és... Bueno, no sé, a mi m'agrada molt aquest final. Sí, sí. Ah, millor, millor. Jo crec que hem d'anar tancant. Sí, però li comento a la Maria. Vale. Núria, com que ho fem en diferit, com que ara fem ho gravem, el dibuix no el tenim encara. Per tant, quan es faci el vídeo, no, normalment el veus de seguida, però hauràs d'esperar. Cap problema. M'ha passat el dia 26. El 26? Sí. M'enviarem l'enllaç, sisplau, que em faré veure. Sí, i tant, i tant. Sí? Sí, i tant. Doncs moltíssimes gràcies, hem passat molt bé. A tu, Núria. A tu, Núria, ha estat molt xulo. Sí, i gràcies pel compte. Exacte. Gràcies per escriure'l. No, bueno, en pla, m'ha passat molt bé, de veritat. És xulo poder parlar amb vosaltres i les lectures que heu fet molt interessants. Vull dir que això, que moltes gràcies. A tu. Molt bé. Segueixes escrivint? Molt bé. Doncs... Ja està. Sí, normalment això es tanca. Ens acomiadem. Ens acomiadem, sí, de tothom. Molt bé. Que segueixi molt bé. Igualment. Adéu, Núria. Adéu, que vagi bé.